i aquesta la vam posar un altre any i aquesta no l'hem posat, però aquesta a mi m'encanta. Heu de mirar cada dia la cartellera i venir amb el que mana el rei o la reina. A l'escola Guinardó mano jo perquè m'ha posat venir el rei que no fa tantes escoles, sí? El que digui la reina heu de fer. Si no porteu el que mano, heu de pagar una penyora. Penyora que serà, per exemple, pues una prenda que és donar un petó a la mestra o cantar una cançó davant dels companys. Perquè aquesta setmana no tenim vergonya. Estem alegres. És una setmana de goig. Crec que no, les consignes. Aquesta m'agrada molt. I jo la volia tornar a fer el rei. Home, reina. No, cada any no podem posar les mateixes. Si la gent s'avorreix. Vale. I al final hi ha una salvació. Hi ha una cosa que s'agradarà moltíssim. Se olvida el carnaval, carnaval, carnaval. Carnaval te quiero. La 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 la. Bailaremos sin parar en el mundo entero. La reina del carnaval va a unes altres i a mi m'ha tocat l'escola Guinardó, que m'agrada molt, les mestres, els nens. I jo dic, jo me l'apunto, jo me la crido. I vinc aquí i ara he de marxar a una altra escola per avisar. Primer, les consignes penjades a la cartellera. Tenim ara un paper que ara ho porto, que me l'he deixat allà amb la... A fora me l'he deixat perquè me l'he deixat fora. A P3, mira, a P3 passada estàvem fent ludoteca i ara reina per quatre. Que quatre, gràcies. Ai, per què quatre, mira. És que clar, tantes coses. Mira. A les consignes penjades aquí, el que diu la reina. Venim amb pijama.